Hola, què tal? Aquesta nit m'han convidat a un sopar a la llum de la lluna, under the moonlight, sota els estels. No, mama, no és un sopar romàntic i no tinc nòvio català. Me n'he vingut al monestir de les Avellanes de Lleida per començar una ruta across the universe. Robert, avui ens endinsem en un viatge astronòmic i gastronòmic també. Quin menú ens heu preparat? Doncs és el menú complet. Estem amb l'aperitiu. Es tracta del Big Bang. Quan degustes aquest ou poché, explota el sabor dintre de la boca. És un bon nom per començar, no? El principi de tot. Posteriorment tenim l'aurora boreal amb una cromàtica que fa que recordi a les aurores boreals. Vostè no haurà vist en la vida una aurora boreal, però ara ja pot dir que se l'ha menjada. Ah, sí, i tant, i ben bona que està. El bòlid, un meteorito. O sigui, això va ràpid i fugaç, no? Nos lo comemos igual de rápido. Ja tenim 1, 2, 3, després queda el postre. Sí, el forat negre. Doncs controla't, que estàs acabant amb tota la Via Làctia. Sí, tota, i després la veurem in situ. Atenció, pay attention, please. Anem a procedir a la fusió del nucli. Et voilà, monsieur! Meravellós. I en aquesta excursió intergalàctica no teniu cap cançó, cap banda sonora? La lluna, la pruna, vestida de dalt. Son pare, la crida, sa mare, no vol... Everybody! Joan, què fa del Montsec un observatori tan especial? El que el fa especial és que estem en un entorn privilegiat, estem en un entorn on la contaminació lumínica no existeix. Una miqueta de contaminació lumínica sí que portem nosaltres i acústica també. No sé si Cris, apaga. És que així no es veu res, Joan, no podem gravar. Però així és com treballem, sense llum, que ens molesti i que els telescopis només observin la llum que ve de l'espai. Això des de la terrassa de les grans ciutats no ho podem veure, perquè hi ha una galàxia nebulosa, però nebulosa de la boira aquella que no es veu res. Exacte. La servitud de viure en un entorn metropolità fa que ens perdem aquest espectacle d'estrelles, de planetes, fins i tot la lluna, a vegades està allà però no la veiem perquè estem enlluernats. Com ha anat l'experiència? Molt maca. De fet, que és la tercera vegada que venim. El maco és quan acabes la sessió sobre la cúpula i llavors compares la visió que t'estan ensenyant ells a través de les imatges, que és la mateixa en directe que tu veus quan s'obre la cúpula. I quan esteu aquí tan relaxats mirant els estels i de sobte s'obri la cúpula i entra l'aire fresquet així, és com que us desperteu, no? També una miqueta. Bueno, sí. Notes una fresqueta... Si algú s'ha dormit, una fresqueta s'espavila. pels peus que va pujant, però és molt agradable. Tu creus que allà igual hi ha vida? Al mateix temps que nosaltres estem observant-los, igual hi ha algú mirant-nos a nosaltres? Xan, xan, xan. Pot ser, no? Diem-los un petonet, va. Com portem això de la tortícula i d'estar tota l'estona així? El coll una mica així, torçat, però molt bé, molt maco, Això així, aquest cel és espectacular, Es veuen totes les estrelles perfectes, és fantàstic, I sobretot la Via Làctea és com un núvol d'estrelles, et sents petitonet aquí, molt petitonet.